gràcies a tots per estar aquí, molt especialment al Josep Maria Sabater, perquè ve de Reus, per tant ja ho hem fet un divendres expressament perquè ell pogués venir, quedar-se a dormir. També donar la benvinguda a la seva dona, a la Maria. Moltes gràcies a tots dos per ser aquí, sabeu que sentiu-vos com a casa. El Josep Maria va néixer a Flix, llavors però viu actualment a Reus, és economista, és l'exdirector del Servei Català de la Salut, a l'època del tripartit de la Generalitat, ocupava un càrrec de molta responsabilitat, molt important, perquè té un volum al Servei Català de la Salut molt i molt gran, per tant és molt bon coneixedor del sistema sanitari de Catalunya, i per això l'hem convidat, Compromís per la Seu, que fem diferents debats i creiem que no es pot fer un debat sense parlar de la sanitat i del nostre hospital. I volíem una persona que conegués el marc, el terreny de joc de la sanitat pública de Catalunya, la sanitat pública, i llavors que conegués també la realitat del Pirineu i del nostre hospital, perquè nosaltres volem analitzar quina és la situació i donar solucions concretes i viables, que es puguin fer. No fer volar coloms i prometre coses que no es podran complir, sinó solucions concretes i viables, i algú que hagi estat gestionant ens ho pot dir. Havia estat director de serveis territorials de Tarragona, el Josep Maria havia estat diputat al Parlament de Catalunya pel grup socialista. Llavors, en una entrevista que he estat bussejant per internet i em va agradar molt, i per tant ho dic aquí, deia, és injust que les retallades en sanitat es facin amb criteris lineals, deixant de banda que estiguis d'acord o no amb les retallades, però a més que es facin amb criteris lineals. No recordo quina publicació era, deia, això és injust, perquè tu no pots retallar el mateix aquell que té que aquell que no té. No pots retallar el mateix un territori com el nostre, el 20% de retallada lineal que estem patint a la Seu no té els mateixos efectes que en d'altres llocs. Per tant, cal prioritzar, les polítiques públiques són prioritats i els pressupostos són prioritats. El format del debat, jo faig la presentació, passaré la paraula al Josep Maria Sabater, farà una presentació, és una presentació que està molt i molt bé i que val la pena, que la tindrem per si algú té interès llavors en tenir més informació. Per tant, hi farà una intervenció, intentarem que no sigui molt llarga, d'uns 20 minutets, i llavors sí que farem, com sempre, obrirem un debat en el qual jo crec que és important, com que tots tenim la nostra opinió sobre quins són els problemes que hi ha, doncs ja obriríem un debat. Jo li vaig dir, quan li vaig demanar que pugés, li vaig dir, home, doncs algunes preguntes que nosaltres ens fem són els objectius d'aquesta reunió i dubtes que s'haurien d'intentar abordar serien, doncs, primer de tot, la situació de la sanitat al país. Quina és la situació actual de la sanitat pública a Catalunya? Quin és? Fer una anàlisi molt escuet però gràfic d'on som. El sistema d'hospitals comarcals que tenim, és viable, no és viable? Poden funcionar? L'hospital comarcal, l'Hospital de la Seu n'és un cas, i dintre dels hospitals comarcals, l'Hospital de la Seu. Tenim un hospital amb un patronat, amb unes problemàtiques que les hem anat dient i nosaltres hem intentat anar presentant propostes de solució, tema dels llits, de l'obertura dels llits, tema d'especialistes, tema de llunyania respecte a Lleida, respecte a Barcelona i els problemes que això pot suposar, el problema del deute que acumula, aquesta retallada lineal del 20% més o menys dels ingressos de la Generalitat que fa l'hospital, com han afectat l'acomiadament de treballadors. Per tant, llavors anirem baixant de lo més general a lo més específic, però sí que llavors diem, home, entre el debat i el Josep Maria, de dir, escolta, això es pot arreglar? Té solució? Sí o no? Amb el model actual, canviant, què hem de canviar? Podem mantenir llits? Podem mantenir especialitats? Per tant, aquestes són les preguntes que llançaríem. Res més, jo no m'allargo més. Josep Maria, no et podem fer fill adoptiu perquè seria massa i no està a la nostra mà, però sí que agrair-te molt, molt sincerament que hagis vingut, que heu fet tants quilòmetres, que jo crec que quan un ho porta dintre llavors també fa aquests esforços per anar a explicar un tema tan important a casa nostra, i per tant t'ho agraïm moltíssim i bé, per qualsevol cosa necessitis ja ho saps. Passo la paraula, gràcies. Moltes gràcies, Òscar, per aquestes amables paraules. La realitat és que no
no em va costar massa que em convencés. Entre setmana li vaig dir que no perquè era complicat de fer-ho, però sí divendres i amb aquestes hores i el que faci falta. Per tant estem molt a gust aquí. Hem vingut a més a més en un temps estrany perquè hem sortit de la costa que feia més fred que aquí quan hem arribat, vull dir, total són 2 hores i escaig de venir. Per tant estem molt a gust i ens trobem com a casa. Intentaré ajudar-vos a posar blanc sobre negre algunes coses al llarg de la xerrada. L'abreviarem una mica, la passarem ràpid, algunes coses generalistes, però m'han demanat que ho la deixi aquí per si algú després vol d'alguna forma aprofundir en algun tema. Mireu, una de les qüestions, i abans de res, tot el que ha dit l'Òscar, que ara està al Parlament com estava jo i Déu-n'hi-do com deuen patir, hi ha un canvi de criteri tremendament important amb el concepte de la salut i la inversió en salut i la despesa en salut, que és que actualment els governs a Catalunya, a Espanya i a Europa no consideren ni integren la salut com un concepte de valor social, i aquest canvi de paradigma és el que pot tirar enrere totes les qüestions que s'havien arribat a fer amb aquest camp. Aquest esquema és el que diríem més important. Tenim les coses bastant ben estructurades, alguns apunts que us deixaré respecte a com estava distribuït i com teníem més o menys l'índex de mortalitat, producció, l'ocupació pels sectors, etc. a Catalunya. Tenim aquest sistema d'aquestes dades que posem aquí, hospitals, CAPs, la xarxa que hi ha d'hospitals i comarcals, com veureu després amb números, és totalment viable. És un model que es va apostar, però és que ajuda a l'equilibri territorial. No és un concepte sanitari. Moltes vegades parles amb professionals i et diuen: escolti'm, els hospitals comarcals són petits, no podem fer moltes coses, volem més massa crítica. I dic, el món s'ha fet petit a les distàncies, vostè també ha de viatjar una mica. I per tant han de buscar equilibris d'una altra manera, i els hospitals comarcals són perquè la gent estigui més assentada al seu territori, s'estimi la seva ciutat. L'hospital normalment, a vegades en ciutats com la nostra d'avui, dic la nostra en totes les paraules, és la indústria més important de la ciutat i per tant s'ha de mimar moltíssim, i serveix perquè no hi hagi unes despoblacions fortes en una societat com la que vivim i no creixen grans ciutats i convertint-se en macrocefàlies. Per tant, el model és bo i a més fixeu-vos que hi ha una dada aquí tremendament molt més important que la dels hospitals. 419 centres d'atenció primària a Catalunya i 826 consultoris municipals. Tenim 940 crec municipis. Pràcticament els sistemes d'atenció sanitària estan a tots els llocs. Una altra cosa és com se distribueix després la resta d'equipaments. Aquesta és la clau que li deia per entendre aquesta situació que ha hagut. Això és la comparativa entre el pressupost per càpita a nivell de Catalunya i la despesa real per càpita. Se m'han escapat els decimals, veieu que he estat preparant la presentació fins aquest matí a última hora i se m'ha escapat. Estem parlant de que el 2007 estàvem amb un pressupost per càpita de 1.184 euros i actualment el 2015 estem en un pressupost per càpita de 1.190 euros, amb totes les connotacions que això té, perquè entremig Catalunya ha crescut en 1 milió d'habitants, per tant amb despesa absoluta s'ha tingut que fer un esforç molt més important, però fixeu-vos en aquesta pendent que tenim que compara la despesa real. El 2008, que és quan comença la crisi, des del Departament de Salut i des de la Generalitat del govern d'esquerres es fa una aposta molt decidida per no deixar de produir despesa pública en salut i educació, bàsicament. Llavors continua creixent la despesa, tot i que el pressupost s'havien de fer esforços de contenció, com veieu aquesta cresta. Per això vam estar moltíssim atacats per tots, perquè es va deixar un dèficit estructural que ells ara han multiplicat per 2, però que es va deixar un dèficit estructural que es van criticar moltíssim. Fixeu-vos els esforços d'aquesta pendent a atacar el sistema públic de salut. A partir del 2010 cau en picat el 2011, fixeu-vos, estem amb un pressupost de 1.200 i una despesa de 1.283 per càpita, i va baixant, i va baixant, i va baixant. És a dir, no és una casualitat que s'ataqui el sistema públic de salut, sinó que és una constant. Si no, en aquests moments hi hauria una pendent més rectilínia. Per tant, és ideològic aquest atac frontal al sistema sanitari.
Comparant amb d'altres comunitats autònomes, veieu aquí les gràfiques del 2010 al 2014, com estàvem el 2010, com estan el 2014, i veieu on està Catalunya, que està més o menys a la meitat, i veieu aquest salt tan espectacular que es nota comparat amb d'altres. Mireu com està el País Basc, com està Navarra, com està la Rioja i fins i tot Extremadura o Andalusia. Estem bé, estem per sota, però tant el nostre model en xarxa i el territori, amb molts més dispositius, és més barat i més efectiu. Per tant, el model val. Ens comparem amb Europa i amb això acabem ja els números aquests estranys. Fixeu-vos on està Catalunya respecte als percentatges respecte al PIB, que en diuen, que no és ni més ni menys que la part de riquesa que un país vol destinar a salut. La part que hi destina de la despesa pública i la part que s'hi destina des de la despesa privada. En Catalunya, les últimes dades contrastades són del 2010, és a dir, és el punt que estàvem a la cresta de més esforç. Estem en 6,3 de pública i 2,8 de privada, en total 9. Fixeu-vos que no estem a la cresta de l'or. En canvi, la qualitat dels serveis està reconegut internacionalment com que Catalunya té els millors resultats del món en salut. Per tant, el sistema de salut és tremendament efectiu, viable, i contestant a la primera de les preguntes que em diuen, i per aquí hem de seguir apostant per aquest model en xarxa. Un esquema de com funciona el Departament de Salut, que és el rol rector i l'autoritat sanitària, el Servei Català de la Salut, que és l'asseguradora pública, és l'única comunitat autònoma a Catalunya que disposa d'una asseguradora pública, del Servei Català de la Salut, de la que vaig ser director, i després fixa tots els objectius i hi ha la xarxa de proveïdors que és la responsable en certs moments amb bastanta autonomia de gestió de dur a terme les polítiques que marca l'autoritat sanitària i que té que executar mitjançant contractes, acords o convenis al Servei Català de la Salut. Deia abans que havíem estat diverses vegades en l'època que vam estar a govern a l'Hospital de la Seu, jo acompanyava la consellera Geli, però a mi em tocava estar a la sala de màquines i amb molt d'orgull treballant els números perquè sortissin i fent que les coses anessin bé. Però vam estar diverses vegades a la Seu i la veritat és que sempre vam estar molt ben acollits i amb moltes ganes de fer tirar endavant tots els projectes que tenia. Mireu, només per ficar una fal·làcia, heu sentit parlar aquests dies amb uns debats que jo crec que no són falsos però sí que estan erròniament enfocats sobre temes de privatització. Aquí està la privatització. La privatització real, com avança el sistema de salut, està amb qui disposa de les tecnologies mèdiques, que són 4 multinacionals, i com va la indústria farmacèutica. Tot el més, escolteu, és joc de monopoli. No es pot comparar. Fixeu-vos en aquesta gràfica. En plena crisi, en plenes dificultats, la indústria farmacèutica a partir del 2014 torna a tindre grans beneficis. Només us cal veure el que està passant amb el tema de l'hepatitis C. Per enfocar, tenim en compte que el sector salut es mou com un sector econòmic i la gestió dels serveis de salut és de molta complexitat i es relaciona amb tots els sectors. No val allò de dir és un organisme públic que té un pressupost, no. Es relaciona amb tothom i per tant precisa perquè puguin tenir una certa sostenibilitat de governs molt intel·ligents, aguantant aquestes pressions. Per tant, no pot ser considerat el sector salut com una despesa imprescindible i ha de ser una inversió necessària per als governs que creguin la millora. Però fixeu-vos quins esforços s'han de poder tenir per treballar amb uns recursos limitats. L'envelliment de la població tira, necessita més recursos, les expectatives d'usuaris i professionals tiren, les noves tecnologies i coneixements que us deia abans, les grans multinacionals que estan invertint en tecnologia i són exclusives, les hem de comprar amb ells, aparells de tecnologia mèdica, i les expectatives dels professionals que també són cada vegada més importants. Al mig està l'asseguradora pública i el govern que ha de fer d'alguna manera combinant tot això i treballant-ho com si fos un sector econòmic que de fet ho és, que ocupa el 9% dels recursos. I molt poc, escolti'm, la crisi aquesta continuada de recursos no és cert que no hi hagi més recursos per utilitzar. Estàvem al 9% del producte interior brut quan els països d'Europa més avançats
estaven per damunt del 12, com hem vist abans. Aquí hi ha un canvi de polítiques impulsat per una acció neoliberal, per una ideologia diferent, que pretén passar de la ciutadania amb drets, que és com estàvem, i dic com estàvem, a consumidors amb obligacions. Aquí és la clau de la diferència entre entendre que la salut és un valor social. I després tenim una altra cosa. Els capitals privats que surten de la bombolla immobiliària s'han de col·locar en algun lloc. I el sector de serveis a les persones és un lloc molt golós. Mireu algunes maniobres que està fent en les empreses bàsicament d'ambulàncies, de fons d'inversió que no se saben d'on venen, que es col·loquen, busquen la rentabilitat perquè saben que precisament la salut és un tema de futur pel que fa a les inversions tant en equipaments com en serveis. Com s'assignen els recursos públics en educació, salut i dependència, estirar al bell mig de tots els debats polítics i econòmics de tots els estats europeus i de totes les campanyes electorals que ara comencen. Per tant, hem d'estar ben preparats a poder treballar sobre quin model volem. El sistema nacional de Catalunya està construït per tots. No hi ha una doble xarxa públic-privat. El conseller Espasa, que és el primer conseller de Salut amb el govern Tarradellas, que és d'iniciativa, fa el mapa sanitari de l'any 82, si no m'equivoco. No torna a haver un mapa sanitari, és a dir, una descripció de què s'ha de fer i per on ha d'anar el país, fins al 2008 amb la consellera Geli. Fixeu-vos quin salt a nivell de política i estratègia de salut més espectacular. Per què hem de treballar en tot el que hi havia? Perquè des de sempre els governs centrals havien estalviat molt en política de salut. Per tant, van tindre que desenvolupar el conseller Espasa i el govern Tarradellas el que en diuen la XUP, la xarxa d'hospitals d'utilització pública, agafant fundacions municipals, de l'Església i alguns temes de mutualitats de previsió social. Pocs privats. Actualment a la xarxa d'hospitals d'aguts no hi ha pràcticament privats en ànim de lucre. Només hi ha IDC Salut, que té l'Hospital General de Catalunya. La resta no. En canvi, amb temes sociosanitaris i de salut mental sí que n'abunden més. 4 números que no els detallarem perquè si no tindrem temps de veure com ha anat la despesa pública i privada per acabar veient això. Aquesta pendent que fa els creixements de la despesa sanitària pública respecte a la sanitària privada, la total i el creixement de l'RCA és el Registre Central d'Assegurats, que és el color verd, aquest manteniment del creixement a partir del 2006, veieu que el 2010 es produeix un crac i un canvi de tendència. No tenim més dades, no s'han publicat més dades el 2011. Defensant el que us deia la tesis de que el tall i el canvi de sentit és una qüestió ideològica i no és una qüestió econòmica. Propostes generals. Han de tornar a les xifres que teníem en polítiques de salut, que eren acertades. Tenim un bon sistema de salut, era bo, bonic i barat, com diu algú, gràcies a la gran qualitat dels professionals que estan ben formats pel magnífic sistema educatiu que tenim. No oblidéssim això. No tenim professionals bons perquè ens han tocat a la tòmbola, no. Hi ha un sistema educatiu, les seves universitats, i el sistema de formació mixta entre la universitat, els hospitals i els centres de salut fa que les persones que tinguin vocació tinguin una informació completa i molt bona. Si no, no haguéssim pogut aguantar els nivells de servei que estem tenint fins ara. I anem aquí. Escolteu, a nivell de població la passarem, la deixaré aquí perquè la sabeu millor vosaltres que jo, quins són, com estem, els nombres de CAPs que tenim i els dispositius que tenim. Un apunt. Fa uns anys va sortir que l'Hospital de la Seu d'Urgell havia estat a l'últim del rànquing. Ara li explicava. Aquestes són les dades del 2012 i ja són més normals, ja no està a l'últim. Això no és ben bé així, que l'hospital hagi sigut el més ineficient de Catalunya, no és cert. Els índexs que determinen un rànquing són fruit del càlcul i el mix de diversos indicadors. Això és un sistema de càlcul complex que no perdrem temps, però només cal dir que actuant sobre aquestes coses que no sortien bé ja s'ha acabat. Què vull dir amb això? Que l'hospital no era ineficient, tenia algunes dades que estava per sota de la resta. Quan s'ha actuat sobre aquestes dades ja s'ha posat al nivell pràcticament en un any. L'Hospital de la Seu, i vosaltres ho parlàveu en un principi, van ser tremendament importants, i després per nivell de fer propostes ho explicarem, amb la llei que va suposar la veritable universalització dels serveis de salut a Catalunya.
tant la Constitució, que obeeix a uns principis rectors que diuen que els ciutadans tenen dret a la salut, com la Llei General de Sanitat a l'any 86, impulsada pel nostre benvolgut i malaurat Ernest Lluch, no va aconseguir universalitzar la sanitat per múltiples pressions de múltiples col·lectius que en donaria per parlar-ne molt rato. Nosaltres ho vam aconseguir el 2010 amb la llei d'accés a l'assistència sanitària i el paper de la SEU va ser tremendament important per ajudar-nos a veure i a solucionar com havíem d'abordar el problema que suposava les famílies que entraven i sortien d'Andorra i que estaven treballant aquí i tenint la residència. I van ficar aquesta disposició addicional on se posava damunt de la taula ja que hi havia un dret a l'assistència sanitària transfronterera en països que no eren d'Europa, i això conceptualment és i ha estat molt important i es deu precisament a la pressió de la gent de la SEU respecte a aquesta situació, perquè si no, no haguéssim sigut capaços d'abordar realment la universalització. Dir-vos que tot això s'ha perdut amb el decretazo de Madrid. Fixeu-vos com estem, un decret de Madrid se carrega tota una legislació catalana que havia aconseguit ser de les més justes del món. La fundació de l'hospital són números molt petits, quins són els nivells de facturació i quines són les caigudes que ha tingut. Hi ha una cosa tremendament important aquest any amb aquestes caigudes de la facturació, i és que s'està treballant amb un canvi de sistema de pagament que pot perdre, perquè em sembla que serà aquest any que ho posaran en marxa, l'hospital la seva singularitat pel que fa a l'assignació de recursos. Què vull dir? Que l'hospital tenia un pressupost tancat per la seva condició d'hospital aïllat. En el moment en què canvia el sistema de pagament i diuen que l'hospital el cataloguen de nivell 2, que és el que estan fent en aquests moments, queda a la deriva i no té cap tipus de especial consideració amb respecte de l'assignació dels recursos. Aquest és el veritable perill que estem tenint. Diuen que això ho resoldran, però de moment el que estem veient aquí és una caiguda de la facturació, una caiguda dels ingressos important, que no tenia per què haver sigut. El 2010 poder sí, el 2011 encara, però després ningú pot aguantar aquesta caiguda tan important dels ingressos, que gairebé està al 20%, i menys els hospitals del nivell com el nostre. Els hospitals comarcals justifiquen la seva existència, dèiem, per facilitar l'accessibilitat dels serveis de salut a una part de la població. Serveixen per assentar la població del territori i han de donar un servei magnífic. Han de resoldre, jo crec, que els hospitals comarcals del nostre nivell haurien de poder resoldre pràcticament entre el 75% i el 80% dels problemes de salut de la població. He vist a la memòria de la regió que estem enviant a hospitals terciaris al voltant del 3,5% dels malalts, però també enviem a d'altres hospitals que no són terciaris gairebé un 27 o un 28%. Per tant, no estem treballant a tope amb el sentit de que correspondria pel nivell, pels múltiples raons, entre la primera aquesta davallada pressupostària, per suposat, però que es veu amb aquests indicadors si mireu la memòria. És a dir, com és que s'ha d'enviar gent fora que no caldria perquè es poden atendre aquí pel nivell? Home, doncs perquè el pressupost de l'hospital se l'ha castigat duríssimament i perquè els recursos no hi són i perquè no s'ha sapigut treballar d'alguna forma buscant solucions en aquest aspecte. Els hospitals s'han de vincular a centres sanitaris de més gran dimensió, però s'han de vincular d'una forma que pugui enfocar la gestió clínica dels seus professionals. És a dir, si els professionals del nostre hospital poden treballar en hospitals terciaris tant de l'Arnau de Vilanova com els dels hospitals de Barcelona, hi ha moltíssimes maneres cada vegada més importants de poder treballar en xarxa i de que els professionals se senten integrats en un sentit i en un altre. I això fa que el professional també estigui més arrelat al territori, que se senti millor, perquè pot participar de coses que s'estan fent en d'altres hospitals i tampoc se queda d'alguna forma estancat només amb aquests, dic només perquè és molt important, aquest 75-80% de problemes. Quina visió en tinc d'això i quines propostes? Entenem que és construït per a tots, com dèiem, per buscar la cobertura universal. Jo crec que s'ha de liderar des del territori un programa d'atenció transfronterera real amb el Servei Andorrà de Salut. Sembla que compartim copríncip i per tant no hauria de ser difícil. S'han fet acords. Però escolteu, vam esmerçar moltíssims esforços amb l'Hospital de la Cerdanya, Puigcerdà, i aquí el tenim fet. El que passa és que és unes altres connotacions perquè hi havia totes les poblacions del sud de França, Gormadam i tal, però aquí tenim un equilibri proper que podria ajudar a construir una altra manera d'entendre les coses en un país que no és d'Europa
que és petit i que pot tenir la mateixa dimensió en alguns aspectes de salut. Sumar un hospital com el nostre amb un servei de salut a Andorra ben estructurat donaria un salt qualitatiu tremendament important amb la nostra ciutat, i aquesta és la proposta que jo crec més agosarada i més a nivell d'estratègia. El risc que us apuntava abans, tenim un règim especial que per illa, d'una assignació única en un hospital de nivell 2, i hem de treballar d'una altra manera. Els sistemes d'informació han de seguir el pacient i no al revés. Els sistemes d'informació és la història clínica, amb una població com la nostra, que és turística i que a més hi ha molt moviment de gent, és molt important que aquestes coses estiguin fetes. Parlar de salut a totes les polítiques, no hi ha només l'hospital, hi ha la salut pública, hi ha l'atenció primària, hi ha moltes qüestions i això hem de tindre en compte cada vegada més clar. I ser molt transparents en l'assignació de recursos. I defensar, i jo que soc de l'Ebre sempre ho he defensat i hem tingut molts problemes, que hi ha una excessiva concentració per quilòmetre quadrat de recursos sanitaris a la ciutat de Barcelona. I això tampoc és bo. I ho hem de reivindicar dels territoris que estem més llunyans. I una altra cosa senzillament fàcil. Si tothom fa el que li toca i no altra cosa, serà tot més fàcil. Aquestes serien les propostes que us faria com a exdirector del servei. Escolteu, i per anar acabant, assumir el paper desenvolupar per tots els agents implicats, des de l'atenció primària, liderat pels ajuntaments. Hem de forçar la creació de consells locals de salut, que participin associacions de malalts, els ciutadans, els professionals, i que ens ajudin a donar d'alguna forma un sentit al que fem cada dia. Hem de liderar, hem de permetre que els gestors facin del primer nivell d'atenció que sigui molt més resolutiu. El primer nivell d'atenció és l'atenció primària, el consultori local, ha de resoldre molts més problemes dels que està resolent. I els que han d'impulsar el canvi en aquesta línia han de ser els propis professionals, que han de fer valdre un lideratge clínic per damunt d'altres coses. I han d'augmentar la capacitat preventiva i resolutiva. Un exemple molt pràctic. Moltes vegades, i segur que tots coneixeu algun cas, s'ha traspassat alguna persona un problema de salut que es portava a la primària a l'hospital i se l'han quedat a l'hospital. No ha tornat a l'atenció primària. Hi ha malalties cròniques que han de tornar a l'atenció primària i això vol dir que no està ben arreglat aquesta línia. L'atenció hospitalària, la governança institucional. El patronat ha d'establir accions per impulsar. El patronat ha de fer de patronat, el gerent ha de fer de gerent, els professionals han de fer de professionals. Les accions que hauria de fer el patronat, per mi, és impulsar estratègies de molt més calat, fer valdre els seus drets que en el seu moment es van impulsar, perquè va oferir tot un patrimoni, la fundació, a un sistema públic de salut. Per tant, això s'ha de fer valdre per poder mantenir els nivells d'assignació. No podem deixar de perseguir la bona gestió, s'ha de vetllar per una correcta implantació de les estratègies de salut i els gerents han de fer de gerents, no han de fer de ciutadans, de professionals, de patrons. Els gerents són els especialistes en aconseguir una bona administració dels recursos i amb això s'han de dedicar. I els patrons han de fer de patrons i han de vetllar pel patrimoni i els professionals han de creure primer que són capaços de liderar una evolució en positiu, han de treballar amb coses que saben fer perfectament, doncs reduir l'hospitalització potencialment evitable, millorar el maneig clínic dels pacients geriàtrics fràgils hospitalitzats, reduir proves diagnòstiques inútils o redundants, reduir readmissions, actualitzar protocols i augmentar la seguretat clínica. Però per poder fer tot això se'ls ha de donar molta confiança, des de la gerència i des del patronat i des dels ciutadans. I han de tenir temps, no han de treballar fatigats per massa guàrdies perquè no hi ha professionals. Han de buscar les maneres de treballar amb tot això. I mireu, per acabar, el reforç de les accions en salut pública és la clau de la sostenibilitat. Mireu aquests números. Quina incidència té en la mortalitat, quina despesa pública va enfocada als estils de vida. 1,5% de la despesa pública va enfocada a millorar els estils de vida i són la causa del 43% de la mortalitat. Un 7% de la despesa pública va enfocada a la biologia, la genètica, la recerca en tots aquests aspectes i és la causa del 27% de la mortalitat. Una genètica, jo tinc un problema genètic i llavors, entens? El medi ambient és responsable
d'un 19% de la mortalitat i hi ha una despesa pública del 1,20%. I els serveis de salut, que aporten el 90% de tota aquesta despesa pública, referit a tot el que és els àmbits d'estils de vida i qualitat de vida, són la causa de l'11% de la mortalitat. Per dir-vos que si ho fem tot molt més fàcil, és tot possible i s'ho val. El nostre sistema de salut s'ho val. La xarxa hospitalària que tenim havia estat potent. No podem permetre que hi hagi aquests desgavells que he intentat demostrar-nos molt ràpidament i en pocs números, defensant que no és un tema econòmic, és un tema bàsicament ideològic. I des d'aquí podem fer moltíssim per treballar-ho si posem les coses al lloc, si fem perquè sigui tot molt més fàcil i donem moltíssima confiança als veritables protagonistes que estan tenint en aquests moments el sistema de salut, que són els seus professionals. I a partir d'aquí, Òscar, a les vostres disposicions, deixo el meu correu electrònic per múltiples consultes. Disculpeu que he anat molt ràpid, no sé si m'he cenyit el temps, però crec que anava més bé perquè poguéssim entrar després en debats. D'acord? Doncs moltes gràcies. Obriríem ara una mica de debat, el Miquel, si pots allò, llavors si pots passar el micro, i només una coseta que jo hem començat així disparats, no he donat la benvinguda, que escolta, que tenim aquí el síndic de Greuges, tenim membres del patronat, tenim treballadors de l'hospital, tenim persones de la Seu Solidària, tenim l'alcalde, l'exalcalde Ganyet, i bé, que no ho he dit, el president de l'associació de diabètics, el Joan, i per tant, gràcies a tots per venir. És que el sistema de salut públic és un sistema que les polítiques europees ja no volen contemplar. Llavors, cap a on anem? Ja no volen? No contemplen, o sigui, el sistema de salut futur és un sistema de salut que no contempla les persones, sinó que contempla el negoci. Llavors, a on anem? Que us deia del tractament dels ciutadans amb drets a la búsqueda de la transformació dels consumidors en obligacions. Si busquem, i és un tema que no hem dit a la presentació, la situació actual de desenvolupament de lo que són els dispositius no de salut sinó econòmics en general, Europa està a punt per mi de caure en un error tremendo que els companys economistes diuen que no tinc raó i que vaig al revés, que és el Tractat de Lliure Comerç amb els Estats Units. I els companys diputats de l'Europa diuen que no, que això és bo, i jo dic que no, que això és dolent. Per què? Perquè transformen tots els dispositius de salut amb elements més de l'economia, amb dispositius més. I per què això és dolent? Perquè si entra tot al lliure comerç, aquí pot vindre qualsevol a posar un centre de salut, un hospital, el que sigui, no? I si les asseguradores, com veieu, cada vegada estan fent més publicitat perquè les asseguradores privades tingues una prima de salut i no confies en el sector públic, doncs llavors anem cap a una societat més consumista que la salut com a valor social no impera. Però això és un problema d'ideologia neoliberal. Jo crec que a Europa, tot i que hi ha diversos models de salut, s'està resistint bastant amb això. El canvi que ha hagut a França, Alemanya ha tingut que reajustar algunes coses i han entrat els socialdemòcrates al govern, Itàlia no sap com sempre ben bé per on anar, però realment jo no crec que anéssim cap a aquesta situació finalista, a no ser que firméssim el Tractat de Lliure Comerç. Això sigui últim, heu vist el rànquing que he posat, que els Estats Units allí un gasta més diners tant públics com privats en salut, també gasta molt en recerca, però tothom necessita una assegurança privada, si no, no té una protecció. Tu dius, home, jo si me la puc pagar molt bé, però escolta'm, i si no me la puc pagar? Beneficència? Fins a on? I aquesta és la clau, és a dir, anem cap a una despesa de salut i social que no sabem si les economies dels estats ho podran aguantar. Però això el que requereix és un debat sobretot dels desposicionaments d'esquerres, que tingui un ampli visió de futur i que cregui
que s'han de tractar els temes de salut i dependència i educació d'una altra manera, que no són negocis i que no són productes de mercat, sobretot. I això no vol dir que la iniciativa privada no hagi de tenir un paper dintre del que és el sistema de finançament públic. Jo sóc un ferm defensor de que l'ha de tenir. Més val tindre-ho tot clar que no que estiguin les coses treballant pel darrere. Per tant, és cert que anem cap aquí i anem molt lentament i que hi ha coses que poden d'alguna forma disparar-se d'un moment a l'altre, com podria ser la signatura del lliure comerç i que aquí tot valgués, no? Jo treballo a l'hospital d'aquí de la Fundació Sant Hospital de la Seu i la meva pregunta és molt simple. On es veu amb tots aquests números el futur de l'hospital? Si anem cap a la iniciativa privada que parlàvem abans, amb la primera pregunta que se m'ha fet i cap aquí, mira quants hospitals privats hi ha fora de l'àmbit de Barcelona. Cap. Ni un. Per tant, l'única solució és lluitar perquè hi hagi un bon sistema de finançament públic des d'una perspectiva eminentment política. Si no, no anem bé. Si hem de continuar amb les normes de mercat i amb les regles que s'estan intentant imposar-nos, no hi haurà viabilitat dels hospitals comarcals. Sento ser molt dràstic, però és així. Ara, què hem de fer? Doncs fer tot el possible perquè hi hagi un equilibri, perquè com he intentat demostrar amb números, aquest sistema de la xarxa d'hospitals comarcals és molt més efectiu, eficient i econòmic que els grans hospitals concentrats com passa a França. França, si coneixeu el sistema perquè estem a prop, és molt hospital centrista i després la primària va d'una altra manera, se l'escalaven les despeses i vas al metge que vols i te'l torna i tal. Però, escolta'm, la gent del sud de França, les dones entren a parir als hospitals del Pirineu perquè hem de fer 150 quilòmetres per trobar un hospital, 150. Tota la zona de Perpinyà i tota la zona de Montpellier cap aquí, fins allà, a l'hospital de Puigcerdà, un percentatge tremendament alt, abans de fer el nou hospital, de parts francesos perquè l'hospital més proper el tenia a 900 quilòmetres i la gent paria les ambulàncies. França. Aquest model jo no el vull pel meu país. No els necessitem, i més en la tecnologia que hi ha, no necessitem grans hospitals i punto. Necessitem una xarxa ben estructurada i els professionals que compaginin serveis, que parlin els comarcals amb els de referència, que tinguin serveis comuns, la comunicació i la tècnica, això ho facilita molt, i la població està molt més arrelada i molt més segura, i cada vegada el que vol la ciutadania és sentir-se segura en tots els aspectes, no només en salut. I la salut és l'element clau perquè se senti segur. Per tant, aquest sistema està en perill, però jo crec que encara som a temps de buscar i a salvaguardar aquest model. Aquest model que recordo que està instaurat pel mapa del conseller Espasa amb el president Tarradellas. Clarifica el mapa. Aquest mapa ha estat útil. Per molt que hagin sortit gent que l'estigui atacant ara en temes de corrupció, en temes de fragilitat institucional, el que vulguis, però ha estat útil. I la gent, només cal mirar els resultats en salut del país que s'han publicat en revistes internacionals com les dels millors del món. Ja està. Ara, això requereix una lluita política de primer ordre. Això, dic que si no ho tenim malament. Penseu que amb aquesta famosa Constitució catalana, i no la critico, no penséssiu, que està d'aquest jutge que l'han sancionat i demés, es posava que els catalans tindran dret a la salut a nivell d'urgències. Ja està. I dir, ojo, amb les coses com se disparen. És el que deia, de ciutadans a consumidors. És un problema ideològic. D'arrel. No sé si t'he contestat o encara t'he posat més problemes. Una de les coses que ha dit vostè és que aquesta interrelació, aquest treball conjunt amb Andorra fora molt profitós. No sé si, que Déu l'escolti, potser aquell ull d'allí dalt l'escoltarà i funcionaria, perquè el que no és just és que aquell senyor tingui que anar a fer-se una radiografia a Lleida? Sí? A Lleida? Una radiografia a Lleida.
Bueno, hi ha empreses aquí a la Seu que la podien haver fet, no? Com a usuari també el que em fa terror és, i el que els hi fa terror a molta gent, són les llistes d'espera. Llistes d'espera... El programa d'ahir era d'això. Sí, les llistes d'espera és que per tot, perquè no fa pas molt que vaig tindre que fer-me uns anàlisis i em van donar una bona llista d'espera perquè me'l fessin. Vull dir, no era tan difícil tampoc, però hi havia llista d'espera. A què es deu? A les retallades? Es deu a que la gent vivim més i evidentment hi ha més usuaris al món sanitari, que hi ha, clar, si hi ha potser menys metges, menys infermeres, que fan el que poden i més, però hi ha més gent gran, també tenen que utilitzar més aquest servei. O bé es dona el 50% a cada costat. M'agradaria esbrinar una mica, no qui té la culpa, sinó verdaderament a on passem. De les llistes d'espera, bàsicament dels 14 procediments. Què vol dir això? Els 14 procediments són un rànquing de procediments quirúrgics de baixa complexitat, que ara han canviat, i que periòdicament se publiciten. Però realment el problema de l'accessibilitat a les llistes d'espera no són els 14 procediments, és el que ha dit vostè. Són les altres coses, perquè les coses que són lleus, si jo m'he d'esperar per un problema lleu 4 mesos, no passa res, perquè també tinc que tindre el dimensionament del recurs i entenc que estem treballant amb recursos escassos i que m'he d'esperar 4 mesos. Però, escolti'm, no s'havia esperat ningú durant l'època, la segona legislatura, amb temes oncològics i de cirurgia cardíaca, més de 40 dies. Almenys que en tinguéssim coneixement. Ningú. En aquests moments jo dubto que s'hagi pogut mantenir aquest nivell. Evidentment, la relació entre l'assignació del recurs econòmic i els dispositius sanitaris que es mantenen amb això, els professionals, els tècnics, cuidado, que hi ha una part de tecnologia molt important amb això. L'exemple que ha citat d'una radiografia, ara ja la radiologia ha de ser digital, ha d'estar connectada, l'has de poder enviar, ja no és una placa d'aquelles d'abans que fèiem amb qualsevol aparell, ja es requereix molta més cosa perquè també ha de servir per diagnosticar moltes altres coses que abans no es tenien en compte. Recordeu que jo encara he vist certificats, jo tinc 57 anys, no sóc gran, sóc jove, però jo encara he vist certificats metges que deien murió d'una cosa mala. No sé si algun no en recordareu. Per tant, vull dir, cuidado, perquè les coses han evolucionat molt, els mitjans diagnòstics es requereix molt més nivell i la gent també és molt més exigent perquè sap molt més. Saben molts més els professionals perquè, sortosament, i ho he dit en principi, tenim un gran nivell de formació amb l'àmbit educatiu, formatiu i universitari i la relació amb els hospitals. Són gent moltíssim formada que marxen allà on volen, se'n van a l'estranger i els agafen a tot arreu. Vull dir, això és un bon signe. Jo quan diuen se'n van, jo dic, hosti, que bé. No perquè se'n vagin, sinó vol dir és un reconeixement al sistema educatiu, també ja tornaran, educatiu. Entens? Però què vol dir això? Que el grau d'exigència és molt més gran. Per tant, si els recursos són escassos, si el grau d'exigència és molt més alt, la llista d'espera és el veritable forat a l'agulla que és difícil passar. Com s'ha d'arreglar això? A mi jo crec que sent molt més transparent amb les dades i amb les coses. Vam començar un camí per fer-ho, però això costa molt. Ser molt més transparent vol dir que tu has de saber per què al teu hospital se trigue 4 mesos en fer una catarata i el del costat o el de 50 o 60 quilòmetres se triga un any. I has de poder saber d'alguna forma com estan les coses desajustades. Tu has de saber per què, i la gent i els usuaris i els professionals i els polítics que es puguin dedicar o que ens haguéssim dedicat a aquest tema, com està d'alguna forma composat el pressupost del centre i per a què serveix. De quina manera el personal que té una malaltia crònica, els usuaris que tenen una malaltia crònica, queden captius dels centres hospitalaris. Per què? No hi ha prou confiança amb els professionals de l'atenció primària o és que els professionals de l'atenció primària no els volen? Perquè no se senten preparats per abordar-ho. I si no se senten preparats per abordar-ho no és perquè siguin dolents, perquè són bons, estan ben formats, és que no estan parlant amb l'hospital ni estan amb el nivell de l'hospital. I us posaré un exemple molt fàcil que conec perfectament perquè treballo en un hospital que té un nivell d'atenció oncològica molt gran.
els malalts que superen un càncer, que cada vegada per sort són més, se queden captius de l'oncòleg. I van a veure l'oncòleg per tot. I llavors massifiquen el centre, les urgències, i en canvi el seu centre d'atenció primària està més descol·lapsat. I cada vegada, com que els graus de supervivència són més alts, aquest grau de captivació amb el professional, i van per tot a l'oncòleg. I això s'atura coses, és a dir, és un mix de moltes qüestions que hauríem de posar damunt de la taula per resoldre el gran problema que és l'accessibilitat i que la lectura són les llistes d'espera i que va per barris. Un hospital ben gestionat pot fer que hi hagi una llista d'espera més suportable, que la gent entengui les coses millor, que sàpiga que se li dona tota la informació i que si s'ha d'esperar un mes més que no passa res, perquè el que té se pot esperar. Ara quan ve aquella persona que té un grau, un autònom que sortia ahir, que resulta que té la cadera i no sé què, que li diuen 6 mesos i que s'ha de buscar la vida i tal, això és un criteri d'una reacció per passar davant de tot. Aquesta persona no és un ciutadà, no era un ciutadà de 70 anys que es pot esperar perfectament a casa, és una putada, però aquest senyor li va la feina i li va el sustent de la seva família i la seva empresa. Una intervenció que dure una hora, enteneu? O dos. Entens? Però el fet d'això de que en quin moment posem l'accent a qui ha de passar davant de les coses i per què i com, sempre mantenint una certa equitat amb l'accés. I un hospital ben gestionat això ho pot treballar molt bé, interrelacionant-se amb d'altres centres, buscant l'equilibri, les qüestions que us he dit abans, però clar, no hi ha cap solució per això, i no se soluciona posant molts diners, tampoc, és un conjunt de coses. Jo tinc un dubte, m'ha sobtat aquesta davallada tan important d'inversions en el nostre hospital d'un 20%, voldria saber si és una davallada semblant a altres hospitals del mateix tipus o no, i a què es deu, quines maneres té un hospital d'augmentar la seva inversió, si es deu exclusivament al problema de retallades o hi ha un problema important de gestió de l'hospital. També voldria saber, i a més que s'apropen les eleccions, quin paper té el nostre Ajuntament en la gestió del nostre hospital, perquè sovint el tema de les competències és un recurs fàcil quan hi ha problemes, de dir és que és un patronat, és que no és municipal, no és competència nostra, saber exactament quina és la funció del nostre Ajuntament en el nostre hospital. I per últim, recolzant també a aquest company que ha explicat la seva experiència, dir que des de les ONGs locals, malauradament cada vegada ens arriben més usuaris de la sanitat pública que necessiten ajuts econòmics de les ONGs perquè ni des de la sanitat ni des dels serveis socials se'ls estan cobrint necessitats molt importants. I per posar un exemple d'un cas d'aquesta mateixa setmana, una família desesperats perquè el pare de família té una psoriasis molt important i que no poden atendre'l com haurien. I t'estranya, no dius una psoriasis, no és una malaltia en principi estranya ni rara ni que cal. I va fer que jo investigués una miqueta i em trobo que no tenim dermatòlegs dins de la sanitat pública a la Seu ni a la comarca, que si vols que t'atengui un dermatòleg has de viatjar fins a Lleida, hi ha molts pocs a Lleida i la llista d'espera és llarguíssima, normalment d'uns 8 mesos. Si vols que t'atenguin aquí a la Seu, t'atenen al mateix hospital, però el preu de la visita, he trucat avui mateix, són 100 euros. Hi ha un altre dermatòleg que visita aquí a la Seu d'Urgell en un centre mèdic privat que cobra 50 euros, per tant voldria saber si és normal que l'Hospital de la Seu estigui cobrant el doble. I aquesta persona que ve a l'Hospital de la Seu visita només 1 o 2 dissabtes al mes, si no cau en vacances. Per tant, quan hem descobert una mica això, evidentment aquesta família, a més, té que fer front als medicaments
que la majoria de cremes, pomades, etc. s'han tret de la cobertura sanitària pública i necessiten una ajuda en calculat d'uns 240 euros al mes que no poden assumir. Bé, aquestes eren les meves preguntes. Lo de l'Ajuntament. Jo, i com així ja enllaço, aprofito la teva pregunta per comentar algun tema que ha dit que jo crec que m'agrada ressaltar-lo i el dic que ho ha dit ell, llavors jo me'n faig ressò i així ja no sembla una cosa interessada. 1.300 euros per habitant ha comentat i diu la sanitat ha dit és bo, bonic, barat. I tots ens pensàvem que no acabava de funcionar, que era car i que no d'allò. Ostres, jo crec que el primer que hem de fer, i llavors ha dit una altra cosa, la reivindicació de com ha de ser l'Hospital de la Seu i la sanitat de comarques l'hem de reivindicar des d'aquí. Com ell deia, des de l'Ebre, escolta, a Barcelona tenen una visió moltes vegades un xic esbiaixada, no? Per tant, reivindicació des del territori de quin ha de ser l'hospital i els recursos que necessitem al territori. Ells no són conscients de que per un dermatòleg has de fer 2 hores de cotxe amb la despesa que això suposa, a més llavors amb el sobrecost pels medicaments i tot això. Per tant, defensem l'hospital. Això vol dir, nosaltres ja ho hem dit i ara ho dic perquè així no me'n descuidaré, cal fer un pacte, sumar el màxim de gent per reivindicar que es recuperi el màxim possible d'aquest 20% de retallada, que és impossible que un hospital que té molts costos fixes de funcionament, de professionals, de maquinària, d'ambulàncies, és impossible funcionar amb un 20% menys de recursos, a no ser que hagis de despatxar gent i que hagis de reduir activitat. I si reduïm activitat, què fa la Generalitat? Diu, home, jo només et pago en funció de l'activitat que tens. Si tens menys activitat, és un cercle no virtuós, com dius, és un cercle viciós, és a dir, clar, fas menys activitat, per tant et pago menys perquè fas menys coses. I això que deia de la taxa de cobertura, aquest percentatge que hauríem d'intentar que fos alt, que el màxim de coses les poguessis fer aquí, entenent que problemes greus has de derivar, això ho entenem tots, vas a l'hospital de referència, però home, lo bàsic, que ja teníem a més, i que funcionava, jo sempre dic, un dermatòleg que vingui a la Seu i que tingui una llista de 20 pacients o de 15, home, això és rentable per la sanitat, perquè està produint aquell metge. Llavors ens hem de replantejar si altres especialitats que tenen molt poca càrrega de treball, si les hem de continuar fent si han de continuar funcionant com funcionen. Per tant, també és prioritzar. Sistema educatiu, jo crec, ho dic, perquè m'ha agradat molt el que ha dit també del sistema. Tenim un bon sistema educatiu que també l'hem de defensar, l'hem de millorar i hem de corregir allò que no funciona. Com el nostre hospital, l'hem de defensar. Sort n'hi ha que hi ha treballadors que estan donant que estan allà al peu del canó cada dia i que estan cobrint part de les mancances d'una mala gestió, d'un infrafinançament, i jo crec que aquí hi ha temes assistencials i temes de diners, 20% de retallada, hi ha un deute que no hi ha... Escolta, per què si és un hospital públic, per molt que tingui jurídicament sigui privat, és un hospital que fa una funció pública, per què ens hem de pagar la inversió amb deute, que llavors fa que no puguem fer activitat? Home, això ens hauríem també de replantejar. L'hospital no hauria de tenir deute perquè la inversió s'hauria de finançar amb diners públics. Al maig es vota, evidentment, i ho dic, ja no passa res, però evidentment l'alcalde de la Seu, a diferència d'altres llocs, és el president del patronat de l'hospital. Patronat conformat des de fa molts anys per l'Església, des de l'època del tripartit també amb representants de la Generalitat perquè són els que porten el 95% dels diners. Per tant, escolta, aquí qui és el propietari del patronat? En bona part és la Generalitat perquè és qui fica els diners, però no pots fer res en contra de la Generalitat, però qui és els màxims responsables? Patronat, alcalde al capdavant. Jo ja no ho soc perquè vaig dimitir fa un any i mig per diferents motius, persones del poble que també se'ls hi proposa perquè poden aportar, un altre regidor de l'Ajuntament a part de l'alcalde, i ja està, Generalitat i l'Església. Per tant, evidentment que hi ha una vinculació i que si ho fem, si ho sabem utilitzar bé, està bé, com parlàvem, que hi hagi participació del territori a part de la Generalitat, que no sigui la Generalitat que ve des de Barcelona i diu ho heu de fer així, sinó que, escolta, que hi hagi representants de l'Ajuntament, que hi hagi representants socials,
Per tant, jo crec que si ho sabem fer bé pot ser algo positiu. Ara, si no ja acabem de trobar, gestionar bé els recursos que tenim, que això també ha passat i ho hem de dir, no hem gestionat prou bé els recursos que hem tingut. Per tant, hi ha d'haver pacte de ciutat per defensar el 20%, que això ens permeti mantenir especialitats, mantenir professionals i llavors un canvi amb la gestió, que ens permeti precisament motivar els treballadors quan facin falta canviar determinades tecnologies que es pugui fer, quan faci falta pagar determinats transports que es puguin fer. I llavors només una última cosa respecte al que deia el Jesús. És una discriminació claríssima. Viure a la Seu surt molt més car que viure a Barcelona. Claríssim. I per tant, no pot ser que per una especialitat o per una visita a un servei bàsic nosaltres haguem de pagar hotels, viatges, temps per anar a Lleida, per anar a Barcelona. No pot ser. I per tant, tenint clar això, hem de buscar la manera de minimitzar aquesta discriminació. Al 100% mai podrem, i en som conscients, però el que no volem anar és enrere. M'he allargat més del compte, però és que jo crec que ja m'havia apuntat diverses coses que havies dit, Josep Maria, i crec que ara ho he fet servir per enllaçar. La resta ho comenta... Només algun apunt. Mira, amb el tema d'inversions del centre en recursos tecnològics, i ho ficarem només amb l'exemple de la dermatologia. Aquí vam tindre un problema molt gran, molt semblant a el que m'esteu explicant, al Priorat. Priorat és una zona d'interior de Catalunya que a més no sabem ben bé per què, va haver una època en què vaig ser delegat de Salut al Camp de Tarragona, de que tenien moltíssims problemes d'aquest àmbit, de dermatologia, no sabies ben bé per què estava passant. Vam fer un invent que va donar una solució parcial amb aquesta situació, que és formar metges de primària joves que tenien ganes d'aprendre en tecnologia, en diagnòstic per l'imatge i obrir una mica les seves perspectives. Van fer uns cursos de formació en dermatòlegs que estaven a Tarragona i a Barcelona i se'ls hi va posar un servei de telediagnòstic. Què volia dir això? Que venia una persona amb un problema de pell, amb una càmera i amb el professional de primària, enviava les imatges immediatament. Això sembla que no pugui ser fa uns quants anys, ara això pot fer, i un especialista a distància, això s'han fet moltes coses al voltant de l'ictus també, li deia si necessitava algun tipus de prova addicional o analítica per a verificar alguna cosa, i estava parlant amb un metge, no estava parlant amb el pacient, no estava parlant amb una persona que no estés al cas, és a dir, formades. I vam resoldre molts problemes d'aquests. Evidentment hi havia un percentatge de gent que havia d'acudir a la consulta del dermatòleg a Tarragona o a Barcelona perquè la complexitat del cas ho requeria. I va funcionar, la gent estava contenta. Però això que va requerir, tornant a el que us deia abans, un empoderament dels metges de primària, una confiança dels especialistes amb el metge de primària i el pacient o l'usuari com a centre del sistema. El problema és que aquella persona gran d'un poble de pobles del Priorat que tenen 150 habitants i que van a la consulta mèdica i que tenien un ordenador, un PC i una videocàmera, doncs poguessin ajudar a resoldre el seu problema. I això tenia la satisfacció del professional era immensament proporcional a la satisfacció del pacient. Això no resol el problema. Això era un parche ben estructurat, però que us posa damunt de la taula perquè si es vol de formes de solventar els problemes n'hi ha moltes. Evidentment no el 100%, un problema de dermatologia gros, quan se via per d'això, escolti, no el resolia, però moltíssimes coses sí. El que m'ha semblat un escàndol, que el que acabes de comentar, tornant amb el tema de la dermatologia, és que l'hospital en tema públic no t'atengui i que el mateix hospital t'atengui pel tema privat. Home, si no hi ha especialitat pública, com és que hi ha especialitat privada? L'altra cosa és dir, que hi ha gent que té una mútua i que va a l'hospital per no sé què, i a les tardes els professionals se trauen un sou, i això és una cosa que el sistema a Catalunya ho ha permès i tal, però això és un complement, una millora, que tu pots anar a l'hora que et va bé i no sé què, però que no hi ha, i per força has d'anar a la millora i que a més tingui un preu al doble de la mútua, això és un escàndol, això d'alguna forma s'hauria de denunciar, no té explicació.
per aquest motiu. Perquè tu per pagar me'n vaig a la marca blanca, diguéssim, no vaig a la marca blanca sinó vaig al privat. Jo crec que això és un escàndol. No conec el detall, però sí és tal com ho has comentat, que a la pública al dematí lo facin esperar 2 mesos i el mateix hospital a la tarda la tengo en 2 setmanes. Bueno, desajustos d'aquestos en trobarem molts, però que no la tengo ni hagi d'anar al mateix centre. Bé, la dermatologia també és una especialitat que permet molt joc com de les coses que us he explicat, molt, perquè sortosament i a més les coses més greus que són melanomes i aquestes coses de pell i tal més complicades són més fàcils de detectar pels propis metges de primària si estan ben formats, i després evidentment que han d'anar a l'especialista, al dermatòleg i tal, no? Per tant, inversions. El sector hospitalari i de la salut és un sector que requereix un gran esforç inversor permanentment, perquè hauria de ser considerat un nivell tecnològic alt. Nosaltres l'any 2003 vam recollir uns pressupostos amb un dèficit estructural de més de 2.000 milions d'euros, només amb salut, i amb unes inversions anuals del 0 i poc % dels pressupostos. Qualsevol empresa d'alta tecnologia, per mantenir els seus equipaments al dia, jo crec que requereix almenys entre el 7 i el 10% del seu pressupost. Nosaltres, a poc, vam anar fent, amb l'aspecte de la renovació d'hospitals, se va construir moltíssim, però d'hospitals nous a Catalunya només se'n va fer un, que és el Moisès Broggi de Sant Joan d'Espí. Hospital que estava dissenyat, la seva ubicació, pel conseller Espasa. El segon, que era Montcada, no el vam poder fer. Tot el més són hospitals de reposició, que pràcticament són hospitals nous, però que en tanques un i n'obres un altre. Perquè mireu com estava de destrossada la xarxa pública perquè no s'invertia. Queia. A mi que m'agradava anar pels consultoris locals i per totes les poblacions, quan tocava ser delegat de salut, després com a director del servei ja no podia tant, queien els consultoris locals. No s'invertia en 10 o en 15 anys. Escolta'm, si el Pla General de Comptes, que és el que s'ha de fer, diu que una instal·lació s'ha d'amortitzar en 10 anys, tu m'entens? I després volem ser tots economistes i comptables, doncs escolta'm, com és que invertim tan poc? Mireu els comptes d'inversió d'aquest hospital. No són molt diferents d'altres hospitals, però clar, què vol dir aquest nivell d'inversió tan baix? Que d'aquí uns anys estarà tot fet un desastre? Llavors, dintre, i això forma part d'una bona gestió, forma part del paper del gerent i del patronat. És a dir, una part de lo que és els pressupostos del centre han d'anar a mantenir les instal·lacions i els equipaments. I més enllà d'un 6, un 7% és lo just. I no parlo de coses noves, parlo del manteniment, la renovació, la reposició, la màquina que es fa vella que se l'ha de canviar, renovar i tot això per mantenir el nivell, perquè això funciona 24 hores al dia. Clar, estem parlant, crec que l'Hospital de la Seu no arriba ni al 0 no sé quan. Això és conseqüència també, què faci? De la cosa fàcil. Quan me redueixen pressupostos, el primer que tallo són els manteniments i les inversions. Home, no. Hem de retallar una mica de tot, el que parlàvem el que deia qui m'ha citat al principi de les retallades lineals. És molt fàcil. Mira, te trac el 10%. No, escolti, això ho sap fer tothom, Això ho sap fer tothom. Si tinc un problema que me'n falten 100, te trac 100. No. He de traure aquí puc traure. Evidentment, hi ha un problema de país, econòmic, de crisi i tal, i s'ha de reajustar. Per a un ajusto. Llavors, tires el pressupost damunt de la taulada dels gerents i dels centres i el primer que tallen és els manteniments i les inversions de reposició. I això quan arribes a un lloc ho veus, Només cal mirar com estan els endolls, com estan les làmpares, com estan els terres que passen a les camilles, com estan, no sé si estan pintats o no estan pintats, què passa amb els lavabos, amb els serveis i després els equipaments mèdics. Preguntes, quants anys fa que va aquest aparell de radiologia? I et diuen 25. França estaria tancat. I això també va ser culpa nostra, que no vam arribar a temps a posar-ho, vam deixar a l'any 2010 amb un 3,5%. I mireu que se'ns ha acusat de grans obres i de 3,5% d'arribar del pressupost. Escolta'm, i això sí que és patronat, això sí que és gerència,
I això sí que és, evidentment, que se senti la veu del territori per poder sostenir això. Jo crec que aquest hospital, amb aquests objectius, escolta, volem assumir el 75% de la patologia que es fa al territori, volem fer acords amb el govern andorrà, i això és un tema que salta al nivell tal. I volem donar confiança a tota la xarxa, és a dir, que els treballadors de primària treballen amb els d'hospital i que els de l'hospital treballen amb els de referència. Jo crec que és una recepta que no és tan complicada, no és tan complicada. Això sí, s'ha de tornar als recursos de què disposàvem fa uns anys. No massa més, és que no calen més. Només que els professionals poguessin tornar a recuperar el que han perdut, jo crec que con el canto en los dientes, no? A nivell salarial parlo, perquè bé, no sé si t'he contestat entre els dos. Però jo tinc un dubte. Jo veig a altres comunitats, les famoses marees blanques, no? Professionals de la sanitat i els usuaris surten al carrer i protesten. Aquí a Catalunya què passa? Això no ho veig. És que el problema és completament diferent, és que allí el problema de la privatització i les retallades són molt més fortes. És totalment diferent. Les retallades són les mateixes, però nosaltres tenim una xarxa de provisió de serveis que es diu, és a dir, de centres de salut i hospitals, que són de provisió mixta, que se'n diuen, tant pública com privada, i que majoritàriament, i dic majoritàriament, són non-profit, és a dir, la Iglésia i d'altres institucions que no tenen un objecte de benefici i que tenen molt poc. Aquesta xarxa consolidada no té res que veure amb un hospital, amb els hospitals i el sistema sanitari que hi havia model Seguretat Social de Girón de Velasco, en recordeu alguns? De Girón de Velasco i tota aquesta penya. Bueno, doncs aquí hi havia un model de Seguretat Social amb titulars i beneficiaris amb una xarxa administrativa que no funcionava bé. Aquí tota aquesta estructura també hi era, que era el que ha recollit l'Institut Català de la Salut, però era minoritari. Tenia 8 hospitals dels 60 i pico que tenim i era majoritari amb els CAPs, que no era majoritari en els CAPs, perquè el que hi havia eren els metges rurals. Però vull dir, perquè mantingueu la diferència. D'aquesta organització administrativa vam fer la llei de l'ICS, que transforma l'Institut Català de la Salut, que era el receptor d'aquestes situacions, amb una empresa pública, en teoria, perquè no acaba de funcionar, amb les mateixes regles dels jocs que els altres. Una empresa pública sense patrimoni, perquè el patrimoni segueix sent de la Seguretat Social, de la tesoreria de la Seguretat Social. És a dir, l'Institut Català de la Salut, que moltes vegades molta gent s'emmiralla i vulguin dir, escolti, jo vull ser de l'ICS perquè és públic i el rest és privat, mentira. Però és que a més l'ICS és una entitat en aquests moments totalment descapitalitzada perquè el seu patrimoni és de la tesoreria de la Seguretat Social. L'Arnau de Vilanova no és ni dels catalans ni dels lleidatans, és de la Tesoreria General de la Seguretat Social i hem abocat un munt de diners públics allà. Què vull dir amb això? Que el mapa és diferent. Llavors, quan hi ha qualsevol ajust, com ho fan a les altres comunitats autònomes i principalment Madrid i València? Redueixen el pressupost, que no poden, tanquen centres o els donen a gestionar a institucions privades. I d'aquí ve la marea blanca. Això aquí no ha passat. Malgrat que alguns grups d'interès polítics intenten vendre que està passant el mateix. És mentira. El mateix que ha passat és la reducció pressupostària, la reducció de recursos. Però aquí sortosament tenim una xarxa que és de tots, construïda per tots i que gràcies a la contenció que ha hagut i al paper i el que han aguantat els professionals no podem dir que estem com a Madrid o que estem com a València. Allà sí que s'estan fent privatitzacions reals. Allà s'estan fent hospitals nous, Madrid amb tota aquesta crisi, 8 hospitals nous en parada d'estació de metro a la Porta, gestionat per empreses privades. Això no ha passat a Catalunya. I ara hi ha gent que diu que si els hi donen la llista d'espera del Sagrat Cor de l'IDC Salut, mentira. Això forma part de la xarxa de responsabilitat pública. No se'ls hi passa a aquesta gent. A Madrid és un escàndol, a València és un escàndol. Però és tal com us ho dic, aquí tenim una xarxa estable gràcies precisament
amb aquesta situació dels hospitals comarcals i els hospitals de referència a aquest nivell que ha impedit aquesta privatització. Una altra cosa és que hi hagi part interessada a dir que nosaltres ja estem privatitzats. Això és un altre tema, que no hi entraré. És a dir, perquè si diuen que l'Hospital de la Seu és privat, doncs, home, ja m'explicaran. És un altre xip, és un altre esquema. I per això produeix aquesta mobilització. Que el Carlos III, que quasi l'havien tancat, l'han d'obrir corrents per a fer l'èbola, té trons, per no dir d'una altra manera. Que hospitals com la Princesa i alguns els estiguen tancant i volant i després munten un hospital nou i li donen a gestionar amb una companyia d'assegurances, home, això sí que és privatitzar. Per tant, és totalment diferent. Ara hi ha un moviment que s'ha constituït aquesta setmana que també volen fer la Marea Blanca catalana. Bueno, serà una altra cosa, però mai serà aquesta situació que està produint-se a Madrid. Aquí hi ha molt malestar, hi ha molta gent que vol reivindicar moltes coses i està amb el seu dret, sobretot la pèrdua del poder adquisitiu dels professionals i aquesta baixada de recursos tan forta que fa que els professionals marxin. Sabeu quan estem de rati d'infermeria? A la meitat que Europa. A la meitat. No és allò de dir, hosti, tenim 4 infermeres per 1.000 habitants, a Europa 8, i tenim més metges que Europa, però més mal distribuïts. Les especialitats no quadren. Tenim molts més neurocirurgians que dermatòlegs, no pot ser això, no quadra. Aquestes coses són les que s'han d'ajustar. Però tot el demés, jo crec que el sistema que tenim aquí, si impedim tots plegats, des de la política i des de la gestió i des de la professió, que aquest sistema el posin més en perill, la privatització està servida. Però no la de Madrid, el canvi de model. El canvi de model. Jo vaig tenir la sort de participar en el patronat de l'hospital durant 20 anys i afortunadament eren temps que s'anava a més. No? Ara hem entrat en una etapa en què l'hospital va a menys. No sé si sap que s'han perdut 40 llocs de treball, sobretot en infermeria. Aquest hospital ha de tenir la dotació que tenia, si pot ser més, però com a mínim la que tenia, i si la tenia és que és possible tenir-la, i fer tota aquesta xarxa de col·laboració i tindre una mirada molt més àmplia i molt més oberta cap a Andorra, cap a Puigcerdà i cap allí on faci falta, perquè el territori amb la comunicació es fa petit, amb la comunicació, amb la informàtica, amb la telemàtica, amb tot això es fa petit, però la carretera no s'hi fa petit, encara costa molt, i la gent gran moure-la és molt complicat, i no s'ho mereixen. Han donat tota la vida, han estat pagant impostos i tal, mereixen cuidado. Tal vegada una mirada més social des de la salut també fa falta. Jo sóc contrari a que hi hagi una conselleria social, de benestar i família, i una conselleria de salut. La major part de problemes de salut se detecten actualment al sistema a partir dels 75-80 anys. I tots tenen, la major part tenen un origen social. Per tant, no podem tindre dos mirades catalogades d'aquesta manera. Això n'ha de prendre la societat. I si hi ha d'haver una regidoria o una conselleria, el que sigui, de temes socials, hauria de ser mirat amb una mirada única i exclusivament de renta, d'aquell que pugui cobrar, que li falta, el que no falta de serveis, no, perquè la major part de serveis que s'estan donant des dels sistemes socials són derivats de problemes de salut, i al revés. Amb una mirada conjunt, les coses també anirien més bé. Com a punt de participació dels ajuntaments en aquesta qüestió, i poca cosa que volia afegir alguna cosa al que havia dit el senyor exalcalde i que li agraeixo profundament. Bueno, amics, ho deixarem aquí. La veritat és que la presentació i el detall dels temes que has abordat, que està molt bé, i per tant, escolta, jo quasi despediria el Josep Maria amb un aplaudiment, moltes gràcies i fins la propera. But that was when I ruled the world.